1600. Giordano Bruno escribe matar a favor per de celeste hoy copernicano. 1607. Escribéis a Galileo Galilei enseñar las teorías de los sánticos. 1859. Charles Darwin publica la teoría de las especies y es greument jutjat degut a que anava en contra de las teorías contemporáneas. Grans científics que no han pogut desenvolupar les seves idees al llarg de la història. Ha estat per culpa d'aquests límits que no s'ha pogut avançar en molts camps durant molt de temps. Han aportat estancament. Els analgèsics moderns, els vacunes de tètanos, la penicilina i la insulina són exemples que han depès de l'experimentació amb animals pel seu desenvolupament, juntament amb tècniques de diagnosi com el TAC o les ressonàncies magnètiques o fins i tot trasplantaments d'òrgans com el cor, els pulmons, el fetge, entre d'altres. Tots aquests grans descobriments que són fonamentals per a la nostra vida quotidiana en alguns casos i a nivell mèdic, sobretot, que, on no podríem imaginar la nostra vida sense aquests avenços que han set dut a terme quan no hi havia tants límits, potser. Però, què són els límits? Què és la ciència? És fonamental que definim aquests conceptes abans de començar aquest debat. Segons el DIAC, entenem límit com punt on s'acaba l'exercici d'un poder, d'una facultat. A més, la definició de ciència, segons la RAE, és conjunt de coneixements obtinguts per mitjà de l'observació i el raonament sistemàtic i estructurat, dels quals se'n dedueixen principis i lleis generals amb capacitat predictiva i comprovables experimentalment. Volem, per tant, acabar amb el coneixement humà? Això és el que diu la definició literalment. Posar límits al coneixement que podem arribar a tenir, que pot salvar tantes vides. Bona tarda a tothom, nosaltres som el Marcel, el Matías, el Xavi, la Laura i jo, la Maria. I venim a defensar que no, que la ciència i, per tant, el coneixement no ha de tenir cap tipus de límit. Ara m'agradaria fer un petit esquema del que parlarem durant aquest debat, arguments que el meu equip desenvoluparà més endavant per demostrar-los que la ciència no ha de tenir límits. Hem pogut observar com aquests límits han estat perjudicials en el passat, endarrerint l'avenç científic d'una societat i, per tant, endarrerint també la ment i la manera de pensar. La ciència no pot limitar-se perquè la curiositat humana és il·limitada. La curiositat i les ganes de saber més sobre tot el que tenim al nostre voltant és el que ens mou a empènyer muntanyes, a travessar rius i a cercar explicació i resposta a les nostres preguntes. És per això que remarquem que estem parlant del fet de posseir aquest coneixement, no de com obtenir-lo o de com aplicar-lo. L'aplicació d'aquest coneixement, de fet, seria la tecnologia. La tecnologia està definida per la RAE com conjunt de teories i tècniques que permeten l'aprofitament pràctic del coneixement científic. La confusió d'aquest concepte ens pot portar a diferents malentesos al llarg d'aquest debat i per això és molt important que tinguem aquestes dues definicions de ciència i tecnologia al cap. A més, és completament obvi veure que la millor manera d'aconseguir realment el pensament crític, la llibertat i totes aquestes facultats que tots i totes anhelem i desitgem és la lluita contra la ignorància, posseir aquest coneixement. De fet, així mateix diu la Declaració dels Drets Humans, un dret que malauradament tan sovint oblidem. De totes maneres, això és un argument que els meus companys ja desenvoluparan més endavant. Així com ho han sentit, tots som conscients de que la ciència és el motor de la societat i la clau per lluitar contra la desinformació i la ignorància que ens fa més febles i pot suposar un gran impediment per la igualtat en tots els aspectes de la nostra vida. Bé, seguidament, els meus companys també parlaran de límits que hi ha avui en dia al nostre voltant. Som conscients que actualment hi ha uns límits existents en la nostra societat, principalment en com es duu a terme la investigació, però també en com s'aplica aquest coneixement després. Volem remarcar, però, que aquest no hauria de ser el tema del debat, ja que no estem parlant de l'obtenció ni de l'aplicació del coneixement, sinó del coneixement en si. Alguns d'aquests límits serien físics, per exemple, no podem saber exactament què és el que hi ha en un planeta que està a milers d'anys llum d'aquí, però potser sí que val la pena intentar apropar-nos al màxim a aquest coneixement, perquè al cap i a la fi és la pròpia societat, la que es basa en gran part en aquests descobriments i en la innovació, de manera que millorem la nostra qualitat de vida a poc a poc. També existeixen els límits econòmics, d'altra banda. Fer experiments és car i molts investigadors no poden dur a terme moltes proves que els agradaria degut a que potser no són considerades tan importants o perquè potser hi ha hagut un petit error en el principi que hi ha hagut un error i llavors no hi ha espai per al creixement en aquest àmbit. També hi ha límits en l'obtenció d'aquest coneixement, en la investigació, vaja. De fet, des de la Unió Europea hi ha uns quants límits que determinen el que poden i el que no poden fer els investigadors. Però això tan sols és una petita mostra dels límits que hi ha actualment, però límits que no estan aplicats al coneixement directament. No ens tanquen en capses mentals per dir el que podem i el que no podem pensar. Teòricament, la nostra curiositat i la nostra imaginació roman intacta, però és veritat que a la pràctica cada cop veiem que aquesta sí que està sent limitada. Però hem de lluitar contra aquests límits. Els límits que ens fan pensar tots de la mateixa manera, que no volen diversitat d'opinions i que no creuen en el poder dels humans per raó. Límits que ens posen el model socioeconòmic en què vivim i que no ens donen lloc a fer-nos preguntes, a cercar coneixement. Dir que no els límits és una crida a l'esperança que tot anirà bé i que el nostre coneixement creixerà de la mateixa manera que les nostres eines per fer d'aquest món un món millor. Moltes gràcies.
membres del jurat, capitanes, companys i companyes, què em diríeu si us digués que limitar-vos us faria més creatius i centrats? Bé, doncs aquesta és una de les tres raons principals per les quals argumentarem avui sobre la necessitat de posar límits a la ciència. Però abans m'agradaria agrair a la xarxa Vives i a la Universitat de Lleida per oferir-nos aquesta gran oportunitat d'estar aquí avui amb tots vosaltres, així com a la nostra capitana Mònica Elia. Som l'equip procedent de l'Institut Joan Oró de Lleida, format per l'Abril Gómez com a primera refutadora, la Ilargi Borrell com a segona refutadora, la Jana Guati com a conclusora i jo mateixa, la Inara García, com a introductora. I al llarg d'aquest debat us demostrarem per què els límits no només són necessaris, sinó beneficiosos. Primer de tot, què volem dir amb limitar la ciència? Concretar la ciència no significa limitar tots els àmbits d'investigació, i ni més ni menys tots els possibles descobriments científics i els productes que neixen a partir d'aquests. Limitar la ciència és focalitzar el coneixement prioritzant la recerca i el que aquesta ens aporta. Així, limitar la ciència no és limitar totes les nostres possibilitats. La primera raó que tenim per posar límits a la ciència és que, irònicament, de vegades les limitacions ens ajuden precisament a traspassar fronteres. Podria arribar el moment en el qual centrar l'esforç científic en una cosa vital seria molt útil, però això no pot passar si l'esforç científic no és supervisat. També és cert que, tal com William Loren Bragg va dir, l'important a la ciència no és obtenir noves dades, sinó descobrir noves maneres de pensar sobre elles. Posar límits ens permet focalitzar, centrar les dades que recollim des de múltiples perspectives, des de les perspectives de tots els principals equips d'investigació del món. Una segona raó per la que és necessari posar límits a la ciència és que ja existeixen. Efectivament, els límits són inherents a la ciència des de sempre. Límits morals, límits naturals, límits econòmics, límits del coneixement, impossibles per assimilar per humans. El que podem fer o no amb la ciència es veu inevitablement condicionat. Alguns d'ells, fins i tot, es poden considerar límits de força major. Són aquests els límits que, inconscientment, hem posat nosaltres. Si no existissin, el món que ens envolta alhora que la nostra qualitat de vida es veuria perjudicat, tal i com hem vist en temps més desafortunats on la humanitat s'ha vist sotmesa a episodis d'abús de poder. La tercera raó, i no menys important, per la qual defensem que incrementar o mantindre els límits a la ciència és important, és que hi ha recerques que objectivament tenen, en aquest moment, més beneficis potencials que altres. A la recerca s'han d'establir prioritats. Efectivament, sovint l'èxit de les recerques depèn més de la quantitat de diners i persones que pot moure l'equip de recerca que la utilitat objectiva que té per a la humanitat. Un exemple fàcil seria el canvi climàtic. En la nostra opinió, més investigació en maneres de retardar o fer menys danyins els efectes del canvi climàtic seria un coneixement i recursos invaluables per al futur. És cert que hi ha moltes recerques potencials i és molt difícil fixar-se en totes. Però també és cert que és possible que sigui necessari en temps de crisi, com la propera crisi climàtica. Per tant, benvinguts siguin els límits. Ens fan donar el màxim i millor de nosaltres mateixos. Són part del nostre dia a dia i hem de saber gestionar-los, sigui quina sigui la seva naturalesa. I a més, hem de saber treballar d'acord amb prioritats. Prioritats que no només depenen dels interessos d'uns pocs, sinó que s'han d'ajustar a interessos globals. Creiem que aquestes afirmacions són més que suficients perquè entengueu, estimada audiència, que la paraula límit amaga darrere oportunitats i reptes de millora lluny d'entrebancs i barreres. I així ho defensaran les meves companyes al llarg d'aquest debat. Per tant, posem límits. Moltes gràcies.
ara el de 4 no el deixa ficar. El de 5 minuts, però el 4 no hi ha cap. Sí, però el de 4 hores no, que ja vas morir. No, 4 minuts, però... què? A veure aquests dos punts que volies guanyar-te. Sí, jo crec que la següent hauríeu de vindre vosaltres per a... Per a que dic... Clar, però crec que els 4 minuts, perquè la situació no és eliminar que no em deixa... La EPS... Te he dit que us ajuden. Ah, molt bé. És igual, tot el que sigui, del primer de 20 anys, tenim la informàtica. Ja la fem així. O sigui, a nosaltres, no? No, però si som, mira-nos. Vale. Que no cal posar límits a la ciència. I per fer-ho, us presentaré tant aspectes que ens han afectat en el passat com aquests que també formen part del nostre present. Primer tot, volia fer un comentari respecte a una cosa que has dit abans. I és que has parlat de que hi havia límits que ja han estat posats. Pues, volia destacar que aquest debat va de si cal posar límits a la ciència. Per tant, els límits que ja existeixen no s'han de posar. Després d'aclarir això, segueixo. Començaré parlant-vos dels límits econòmics, ja que per culpa d'aquests no s'inverteix suficient en ciència. Considerem que els científics haurien de cobrar més i que calen facilitats per fer investigacions. Els experiments són molt cars i n'hi ha que no es poden fer per culpa d'una manca de recursos. Però vull destacar que aquests límits no es posen perquè faltin diners en general al país o perquè faltin recursos. De fet, sempre hi ha qüestions molt més prescindibles. Podem veure observant com els polítics espanyols han decidit canviar dràsticament els pressupostos destinats al Ministeri d'Universitats de cara a aquest 2022. Han reduït un 6,9% el capital destinat a les universitats, reduint d'aquesta manera també els diners destinats a les ciències. Però és que això no ha estat perquè faltessin diners, perquè podem veure com altres departaments, com per exemple el Ministeri de Defensa, ha pujat els seus diners un 7,8%, una xifra despensurada des del nostre punt de vista perquè tots aquests diners podrien ser emprats en ciència. Un altre gran límit ve provocat per la mateixa societat, que en votar pren decisions relatives a la ciència i acaba limitant-la més per por al canvi que perquè aquests límits siguin necessaris. Per exemple, hi ha una gran part de la població que no està a favor dels límits, que no està a favor de les modificacions genètiques. Però és que heu de saber que aquestes poden salvar una infinitat de vides, evitant totes les malalties que són hereditàries. També hi ha una gran quantitat de gent que està en contra de l'experimentació animal. I és comprensible. Sona molt bonic defensar-los i alegar que experimentar amb ells és maltractar-los. Però és que la realitat és que si no es pot experimentar amb res ni amb ningú, la ciència no avança. L'experimentació és necessària per descobrir i implementar nous coneixements segurs en una societat. De fet, és tan necessari que la gran majoria dels Premis Nobel des de 1991, Premis Nobel relacionats amb la medicina, han estat guanyats gràcies a dades obtingudes per mitjà de l'experimentació animal. Suposo que ara enteneu el gran límit que la societat està posant-se a si mateixa en aquest cas. I us preguntareu a què és degut? Doncs probablement als límits que es posen en l'educació. Sempre hi ha hagut grans sectors, com per exemple el de les dones, que ha estat privat d'estudiar ciència. Això ha limitat a tota la nostra societat, que ens hem quedat sense les grans ments científiques o de tots els descobriments que aquestes haguessin pogut fer. Per tant, limitar la ciència en l'educació és també limitar el desenvolupament d'aquesta, ja que si no podem ensenyar als nostres joves, qui seran els propers científics? Com avançarà la nostra societat? El fet de limitar la ciència també implica limitar a totes les persones que reben el seu ús. Posem el cas d'un malalt terminal, està patint extremadament per culpa del tractament que se li està posant. Si demano que se li apliqui l'eutanàsia, i no, això no es fa, perquè hi ha un límit que s'està imposant a la ciència que impedeix que es faci. Una pregunta respecte al que has dit abans, creus que la relocació dels límits en la ciència arreglaria els problemes de gestió de capital i de política? Sí, has dit que els diners que s'havien destinat en les universitats eren menys els que s'havien destinat en la defensa. Llavors, creus que si no hi hagués límits a la ciència, aquest problema se solucionaria? Crec que aquests diners s'haurien de deixar de... Aquests diners estan limitant a la ciència si s'inverteixen en això. No volem solucionar els problemes de la política, volem que la política se solucioni a si mateixa
y ya vos deis de condicionar la ciencia. Cierra. Albert Einstein va dir, els més grans científics són artistes també. Sí, ho heu sentit bé. El mateix home que va ser capaç de crear la teoria de la relativitat, sobre la qual actualment hem construït la major part de la nostra física moderna, considerava que la creativitat era essencial pel desenvolupament de les ciències i de la tecnologia. Perquè la curiositat, com heu mencionat molt bé abans vosaltres, és inherent a l'ésser humà. I és aquest motor de la font de creativitat necessària per seguir avançant en la ciència. I ara la pregunta que us estareu fent és, com poden els límits influir en la creativitat? Quina relació existeix entre aquests? Doncs bé, els límits són els encarregats de focalitzar la investigació, de manera que són els necessaris per enfatitzar el focus. Quan nosaltres enfatitzem la investigació i focalitzem dins d'unes condicions concretes, hi ha una necessitat imprescindible d'innovar dins d'aquests límits establerts. Perquè al final, l'únic que busquen la ciència i el descobriment és trobar coses que anteriorment o no existien o no havien estat descobertes. I aquesta definició coincideix precisament amb el concepte de creativitat establert pel gran psicòleg Volker Patten. Tanmateix, citant de nou a Einstein, podem dir, si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Perquè ell considerava que una de les majors definicions de bogeria era fer el mateix una i una altra vegada i esperar resultats diferents. Si no hi ha innovació impulsada per la creativitat dins la ciència, la possibilitat de progrés és clarament inferior. En canvi, si dins d'un àmbit limitat s'exprimeix al màxim, podem fer que tots els resultats que obtenim puguin generar-se i trobar fets clarament innovadors. I al cap i a la fi, la clau està en trobar el màxim de respostes possibles. I aquí, estimats companys, només s'hi pot arribar d'una manera, que és per diferents camins marcats per la creativitat de cadascú. A més, la professora Katrin Eltrom, psicòloga especialista en limitacions, va dir «Les restriccions són els ancoratges de la creativitat». I això què vol dir? Doncs ella explicava que la creativitat contribueix en el creixement del cervell humà i que quan el cervell creix, també creixen les branques. Llavors, al créixer les branques, nosaltres, com a humans, som capaços de fer moltes més connexions i trobar coses que anteriorment podíem haver passat per alt. I al cap i a la fi, com més ampli sigui el camp de visió, molta més possibilitat de descobrir. Així doncs, els límits haurien de ser vistos com estímuls, com simples desviacions que requereixen buscar alternatives durant el procés de descobriment, amb un únic objectiu concret. I aquestes desviacions és on es desperta la creativitat. Sí? Suposant que estàs entenint creativitat com a ciència, no són els mateixos corrents socials que limiten la creativitat i, per tant, aquesta ciència de la que estàs parlant tu? El què, perdona? Perdó. Que estàs parlant de creativitat com a ciència, llavors no són els mateixos corrents socials les que limiten la creativitat i, per tant, la ciència? No m'estic referint precisament a això, sinó que és la creativitat la que nosaltres ens ajuda a seguir desenvolupant coses. Però bàsicament perquè la creativitat és el que a nosaltres ens permet destacar de la resta i per tant augmentar el nostre rigor professional. Perquè és en aquests mateixos moments on nosaltres intentem buscar altres solucions diferents a les que ja existien per seguir desenvolupant aquesta ciència i avançant en el progrés, on hem de buscar altres alternatives per poder fer el que altres persones no han fet. I és precisament quan ens trobem limitats per una sèrie de barreres, quan nosaltres som capaços de desenvolupar aquest sentit. Llavors, per sort, com ho fa, la meva companya, els límits ja existeixen i és d'aquí que hem de prioritzar i enfocalitzar la recerca per seguir avançant en la ciència. Per tant, equip contrari, no subestimeu el poder dels límits, perquè és precisament aquí, en el màxim punt de coneixement, on nosaltres podem seguir avançant en la ciència. Moltes gràcies. A
la teva primera paraula. Bon dia a tots i a totes. Per a començar amb l'argumentació, m'agradaria explicar-vos la finalitat que els meus companys i jo hem volgut donar amb aquest debat, i és que nosaltres intentem buscar la veritat. En cap cas volem crear discursos sensacionalistes on l'opinió que exposem és la més acceptada socialment, ja que encara que la realitat en la que vivim no ens agradi, al final del debat veureu com realment aquesta realitat és, perquè moltes vegades no som conscients. La realitat és que gran part dels avenços científics han estat desenvolupats gràcies a l'incompliment de diferents lleis acceptades per part de la societat i l'ètica del moment. Un clar exemple és Ambroise Paré, pare de la cirurgia moderna, qui va aportar informació imprescindible per al desenvolupament de la medicina contemporània. Va descobrir les causes de la mort d'un cos sense vida mitjançant l'autòpsia, i que va permetre augmentar el coneixement d'anatomia d'aquella època. Encara que sigui la realitat, avui en dia, practicar l'autòpsia fa molts anys era completament il·legal, ja que l'Església ho perseguia exhaustivament, ja que el cos humà era comprès com un temple espiritual. I va permetre trobar els desenvolupaments d'Ambroise Paré, van permetre trobar remeis de ferides de bala, entre altres coses. I gràcies als seus descobriments, la societat va deixar enrere les traves del desenvolupament científic creades per la mateixa Església. Pregunta. Ningú diu que els límits haurien de ser imposats per una cosa com l'Església. Haurien de ser imposats pels científics, no? Realment aquesta és la qüestió que avui en dia estem en crisi, ja que realment qui posa els límits? Aquests límits els posen aquells polítics que no tenen ni idea de ciència o els mateixos ciutadans que no tenen la informació necessària per tal de tenir una responsabilitat tan gran. El problema d'aquí realment és que tendim a pensar que les lleis o limitacions són sempre correctes. I no tenim en compte que la majoria d'avenços científics més importants han estat precisament creats de forma il·lícita i qüestionant l'ètica de la societat. I per tant, saltant-se els límits. Amb una visió més global del que va passar, com la que tenim avui en dia, ens donem compte que aquells límits que tota la societat en tenia com a correctes ens allunyen totalment de la realitat. Realment podem afirmar que no ens està succeint el mateix avui en dia? I que, per tant, en un futur qüestionaran i criticaran els nostres límits, sobretot tenint en compte que el motor principal de la societat és el capital i no l'ètica, com tendim a pensar. Dit d'una altra forma, realment els valors socials i els interessos de la societat determinen els límits d'aquesta? Però la pregunta més important aquí és, límits a favor de qui? Límits a favor vostre? Límits a favor nostre? Límits a favor d'interessos personals de persones que ni tan sols coneixem? Límits a favor de polítics o a favor d'econòmics? El nostre grup defensa que també és important trobar diferències entre ciència i tecnologia, ja que, com ha dit la meva companya, la Maria, abans, la tecnologia és el producte d'aquesta ciència i, per tant, d'aquest coneixement. El que cal limitar veritablement és la tecnologia, que no és el mateix que ciència. El coneixement és completament il·limitat, igual que la curiositat de la qual heu estat parlant abans. La curiositat de l'ésser humà és completament il·limitada i això creua molt amb el que heu estat parlant abans. Les corrents socials han estat el principal límit de la creativitat en tota la història de la humanitat. No podem pretendre voler posar límit a una cosa que és completament il·limitada, com és el coneixement o la creativitat humana, que és el que ens permet ser més lliures i evolucionar com a espècie. Per últim, m'agradaria esmentar les paraules de Maquiavel. I és que el fi, com deia, és justifica els mitjans. Encara que això no encaixi molt bé amb la definició que tenim avui en dia, aquest concepte ens ha ajudat a obrir moltes fonts de coneixement fonamentals per al nostre desenvolupament, que abans no teníem en ningú moment disponibles. Moltes gràcies. Entenem els esforços de l'equip contrari, insistint en la desaparició dels límits, i és interessant que hi hagi discrepància. Tanmateix, com ja han dit els nostres companys, no podem parlar sobre els possibles límits de la ciència sense reconèixer que aquests existeixen. Ja sigui per qüestions ambientals, legals, ètiques, polítiques, econòmiques, culturals,
el que podem fer amb la ciència es veu inevitablement condicionat. Quan parlem de ciència, la viabilitat de diversos programes experimentals limita la investigació i, conseqüentment, posa una limitació a la mateixa ciència. És a dir, pot ser que una investigació teòricament possible no pugui avançar, ja sigui per manca de finançament, carència de materials o escassesa de recursos naturals. Així, ens trobem també amb aquells límits naturals, els que per molt que vulguem avançar no podem superar, ja que són imposats per la natura mateixa. Posem per cas les lleis de la física, que diuen que no es pot viatjar a una velocitat major que la de la llum, i per molt que avanci la tecnologia, és molt probable que passi. Si més no, l'actual manca de recursos per aconseguir-ho és un límit en si mateix. Així doncs, és clar que parlem de límits de la ciència quan parlem d'allò impossible, però ens trobem un altre tipus de límits, més controversials per algun, com ha dit l'equip contrari, que són els límits legals. Al llarg dels anys, diferents països i organitzacions han establert lleis i acords que pretenen acabar amb la mala praxi científica. Segur que tots coneixeu les atrocitats comeses pels metges nazis durant la Segona Guerra Mundial, que feien experiments en presoners jueus en els camps de concentració tot en nom de la ciència. Bé, amb l'objectiu d'evitar que una cosa així pugui tornar a passar, va néixer el Codi Nuremberg, un conjunt de 10 principis ètics sobre l'experimentació en humans, redactat com a resultat dels judicis dels metges nazis. Així que, digueu-me vosaltres mateixos, què passaria sense aquests límits? Quantes més vides hauríem perdut? D'altra banda, parlar dels límits de la ciència és parlar també dels límits del coneixement humà. Tot i que el coneixement humà és molt ampli i la nostra curiositat no para d'incitar-lo a créixer, com a éssers humans hi ha coses que simplement no podem arribar a comprendre, almenys actualment. Això crea certes limitacions. Al cap i a la fi, és impossible investigar, crear o descobrir una cosa que no podem assumir. I sí, podem raonar dient que el coneixement no té límit, però la realitat és que no podem arribar a saber quin és aquest límit perquè no el podem arribar a copsar. De fet, ja ho han intentat descobrir innumerables filòsofs, però sense obtenir cap tipus de resultat. Bé, dir que ja existeixen els límits és reconèixer que, en part, són necessaris, inherents a la mateixa ciència. Tal com hem dit jo, la ciència pot i ha de limitar-se, però la raó humana és inabastable, i així és també la nostra curiositat, sí? Bé, però tu has parlat de límits intrínsecs en aquesta ciència, però no és ben bé això el que ens fa raonar que no cal posar-ne, doncs ja els tenim, més o menys econòmics, com el model socioeconòmic o també els físics? Bé, hi ha molts tipus de límits, com ja hem raonat, i tots són necessaris de la seva manera. Hi ha alguns que és perquè eviten que no respectin els drets humans i altres que simplement no podem fer res perquè ja estan allí. Bé, tal com he dit ja, la nostra curiositat és inabastable i, per tant, el possible camp de recerca és molt extens. Doncs bé, dins d'aquest escenari ple de possibilitats hem d'establir prioritats, perquè certes investigacions tenen un cost econòmic molt elevat. Fer això és un exercici de política i les seves conseqüències per a la recerca i per a la indústria són evidents. Així, la societat ha de determinar quines activitats científiques han d'agafar pas per davant d'altres. Dins dels creatius, socials, culturals, ètics, hem de definir límits, hem de prioritzar. Gràcies. Vale, ara bé. No, acaban ellos. Sí, bueno, pero... Ah, vale. Es que no me ha dejado eso. Así que añado, sí. Companyes, crec que ha quedat prou clara la nostra postura de complet suport a la implantació dels límits de la ciència i hem deixat prou clar per què. L'equip contrari ha defensat la seva posició contra els límits de la ciència amb els seus arguments de que els límits perjudiquen l'avenç, de que s'ha de lluitar contra la ignorància i dels límits ja existents. Però ara us tornaré a esmentar i a reafirmar tots els nostres arguments que afirmen que els límits de la ciència no només són necessaris, sinó beneficiosos. Comencem pel primer argument.
en aquest hem demostrat que gràcies a la limitació de la investigació podem fer majors avenços. Les limitacions ajuden a traspassar fronteres. El fet que haguem de focalitzar-nos en una ciència limitada estimula la nostra creativitat humana, essencial pel progrés científic, i enfatitza el focus de la investigació i la possibilitat d'innovació. En resum, els límits exploten el nostre enginy, afavorint així el progrés dels coneixements científics, la innovació sobre el que ja coneixem. En el nostre segon argument hem parlat dels límits ja existents. La natura, la moral o la legislació són límits que ens trobem en la ciència constantment. Si no hi hagués cap tipus de limitacions en el camp científic, la ciència no seria utilitzada només per l'escobriment i es practicarien atrocitats, tal com s'ha vist al llarg de la història durant períodes de desgràcies. I com ha esmentat la meva companya Ilagi abans, els experiments de metges nazis en presoners jueus. En el tercer argument, en el qual hem defensat la implantació de límits en la ciència, hem demostrat que s'han d'establir prioritats en la investigació. Decidir la gestió de personal, capital o espai és un exercici de política necessari i les conseqüències que té en la indústria i en la investigació són evidents. La societat ha de determinar quines activitats científiques han de passar per davant d'altres. I sí, l'equip contrari ha fet un bon esforç per marcar-nos els punts forts de no establir una mesura com aquesta. I no, no tot és a favor en establir límits de la ciència. No obstant això, crec que l'argumentació ha estat prou contundent i se sosté per si mateixa el nostre equip. Per tant, estimada audiència, equip contrari i estimat jurat, definim límits. Estimulen la creativitat i així el progrés científic. Ajuden a prioritzar sobre recerques amb més importància que altres i, sobretot, ajuden a evitar el dur a terme vileses que violen els drets fonamentals en nom de la ciència. Sobretot, és essencial recordar que limitar la ciència no és limitar el coneixement. Moltes gràcies. Amb la teva primera paraula. Bueno, doncs per finalitzar, i un altre conclusori del debat que hem presenciat avui, m'agradaria repassar l'esquema que hem observat dins de les dues bandes, no sense abans agrair a totes les persones que l'han fet possible, com és el jurat i l'equip contra, que ens han fet gaudir d'un extraordinari debat, i sobretot molt reflexiu, doncs envers la societat d'avui dia. No? En primer lloc, m'agradaria relatar doncs, quin ha estat l'argumentari principal dels nostres rivals, per així desglossar les refutacions de les que ha donat peu i així doncs, explicar l'esquelet del món. Vosaltres primer heu dit que la creativitat genera la ciència, i com heu dit, doncs, també és limitada, però com ha preguntat el meu company, limitar la ciència és limitar el coneixement que obtenim mitjançant la creativitat. Després també heu esmentat doncs, aquests límits físics que veiem doncs, intrínsecs de la ciència, però això ens fa dir doncs, que precisament per aquesta raó doncs no ens necessitem, doncs ja està el progrés. Dit això, doncs narraré també quins són els raonaments que hem argumentat des del nostre punt de vista, que ens fan afirmar que doncs, prendre les dimissions amb dos conceptes que ha dit la nostra introductora no cal polaritzar la ciència. Primerament, el politico-econòmic. Com ja sabem, aquest conjunt doncs, forma la base de la societat en la que vivim. I això fa que la ciència es vegi doncs, clarament alterada i condicionada. Perquè això què fa? Doncs altera la curiositat, per tant el coneixement humà, cosa que és un factor totalment antibiològic. A més, hem observat una encara major barrera econòmica en els darrers anys imposada pel govern espanyol, cosa que evidencia el que hem dit. Imposar aquest límit és imposar un obstacle en la cerca del coneixement, propòsit de l'espècie humana. En segon lloc, trobem la mateixa desconeixença, doncs, probablement implementada per l'educació que rebem. Els humans tendim a temer el canvi i actualment utilitzem la política per alimentar aquest fet. No podem abstenir-nos d'eliminar uns límits que en la seva absència ens poden ajudar a creuar barreres en àmbits molt importants de la societat. L'experimentació animal sí, comporta uns riscos per als objectes de l'experiment, però majors són els avenços que ens donem. Imposar aquest límit és imposar un endarreriment en la nostra espècie. I per últim, trobem el mateix raonament humà, i és que, de veritat pensem que els límits que imposem a la ciència són per un bé comú? O realment supleixen els interessos dels poderosos o de la mateixa corrent social en la que vivim? És per pensar. Recordem que, com ha dit el meu company, nosaltres volem doncs, regular aquesta tecnologia, no la mateixa ciència, ja que aquesta diferència etimològica ens separa de la pèrdua d'un dels objectius de la nostra espècie, com és el coneixement, escenari que pot provocar la limitació de la ciència, d'una manera per fer que l'aplicació d'aquest no ens danyi a nosaltres mateixos. Volem que uns límits perjudiquin la nostra manera de pensar i frenin el motor de la nostra societat? Com diga Abraham Lincoln, el coneixement és la millor inversió que es pot fer. Són els límits el que l'endarrereixen.
Els humans són curiositat. Limitar-los és limitar-los. Deixem-nos de discursos sensacionalistes i comencem a pensar nosaltres com a espècie. Treien els límits a la ciència. Moltes gràcies.